Hola, jo soc Nana, fa molt d'any vaig a ser del Sarau Alcudienc i ara m'han propost si vull col·laborar amb aquests tutorials de ball de bot que entre tots estem fent. I mira, som aquí, a veure si me'n recordo qualque cosa. Avui farem un punt de bolero que és davant, volta i bot. Són 3 punts de bolero que ja coneixeu per altres tutorials que van lligats. El punt, tot junt, quedaria així, davant, volta i bot. I ara anirem a fer per parts. Recordeu que és des davant darrere, la volta i el bot. I ara anem a lligar tots aquests 3 punts i començarem amb els peus. Començam amb el davant, 1, 2 i 3, volta, 1, 2 i 3. La volta acaba en 2 potadetes i d'aprofitam per fer el bot. Cruzam el peu dret. Continuem. Davant, 1, 2 i 3, 1, 2 i 3, 1, 2 i 3, 1, 2 i 3. Davant, volta i bot. Davant, volta i bot. Ara hi posarem els braços. Els braços van igual. Davant, la volta, després hi ha un moment quan cruzam els peus que aixecam els 2 braços, cruzant la cama i acabam a dalt. Començam. Davant, 1, 2 i 3, volta, 1, 2 i 3. Davant, 1, 2 i 3, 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 1, 2 i 3. I ara li posarem música. Hem ballat el bolero mallorquí, això ha estat el punt d'avui, espero que vos hagi servit i res, que disfruteu molt practicant i ballant, practicau molt i fins al pròxim vídeo. Si vos ha agradat aquest vídeo, recordeu pitjar el botó de m'agrada i subscriviu-vos al canal i tocau la campaneta si encara no hi esteu, així rebreu les notificacions de nous vídeos.